La presidenta del govern, Francina Armengol, ha defensat les mesures preses pel seu executiu per mirar de pal·liar els efectes de la fallida de Thomas Cook. Ni Armengol ni cap altre membre del PSIP han volgut valorar les crítiques de Més a la iniciativa de destinar els doblers de l'impost de turisme sostenible als hotelers. Han tingut una situació complicadíssima en la fallida de Thomas Cook. Des d'un govern seriós i rigorós se van prendre les mesures per pal·liar els problemes que se poden ocasionar a la població, sobretot en els treballadors i treballadores. La mesura més important que pren el govern de les Illes Balears, quina és? Com sempre, el que ens caracteritza. 500 euros que cobraran els treballadors de Thomas Cook que ha quedat a fora el manco durant 4 mesos. Aquest és el nostre compromís amb aquesta terra.